Hola, com us dieu? Jo soc David. Jo soy Javi. I d'on sou? Sabadell. De Sabadell. On esteu vivint? Al cotxe. A dins d'un cotxe. I com és que esteu vivint en un cotxe i des de quan? Jo tinc un problema de salut, no tinc memòria. No sé des de quants anys porto dins del cotxe. Autònom, et separes, el sistema no funciona, és igual el que treballis i el que facis cas amb tot. Seguim al carrer, seguim al cotxe. No hi ha manera. Tu has acabat vivint en un cotxe per una separació, tu vivies en una casa i per una separació et vas veure obligat a això. I tu, Javi? Yo porque la familia no es familia de verdad, es familia que solo mira los intereses. Y como mi padre falleció y mi madre se fue a una residencia, vendimos el piso y me dejaron en la calle. Parleu-nos de com és viure en un cotxe. Quines són les principals dificultats que us trobeu en el dia a dia? Pues yo la primera dificultad que me encuentro es que, por ejemplo, el médico me dijo que yo, como está mi enfermedad de huesos, no puedo dormir en un coche y me levanto con una rigidez y un dolor de huesos que apenas me puedo mover. Perquè quant temps fa que estàs tu vivint en un cotxe? Año y medio. Año y medio. Y no pensaba estar más de 3 meses. I llevamos ja año y medio. Vale. David, dificultat. Vinga, aneu fent. 1, 2, 3. M'han forçat al cotxe moltes vegades, m'han trencat els pans, m'han robat coses inútils, és a dir, me l'han forçat per fer mal. M'han trencat l'antena, m'han arrencat els retrovisors, se m'han pixat al voltant del cotxe, ens roben per la nit, si hi ha una emergència, tenim un cubell amb unes bosses escombraries per al que pugui passar. En un mes m'han robat 8 cubells, per divertir-se, no té un altre sentit. On feu les necessitats? Yo soy muy discreto y, bueno, tengo unos preparativos preparados. Entonces nadie me ve hacer nada y va al container. I els veïns, què en pensen de que estigueu vivint en un cotxe? Yo tengo vecinos que me hablan como si vivieran en 2 pisos y vecinos que me miran como si fuese una mierda. Tengo de los 2 vecinos. El mateix. El que més hi ha és la bona gent, el que més es nota és aquell que s'inventa coses perquè vingui a l'urbana, perquè ens han trucat denunciant que heu fet això o que feu això altre, i és mentida. Però diuen, és que els hi hem de fer cas, hem de venir. Aquests són els que més es noten, són una minoria molt petita, però es noten molt. Què necessiteu per sortir del cotxe? Una cocina, una ducha, una lavadora, un tendedero, lo básico para ser una persona normal. Un piso. Un piso. Una habitació. Com que la meva salut no em poden operar i no em poden curar, que la Seguretat Social no m'hagués dit que no em vagi a treballar, que he sigut autònom tota la vida. No puc treballar, no tinc ingressos, no tinc que tirar endavant. Estaria molt bé que em reconeixessin la meva situació i m'assignessin una paga o una solució, una de dues. Psicològicament, com sobreviviu? És dur? Bueno, yo tengo etapas que estoy, que me quiero comer el mundo, etapas que estoy estabilizado y etapas que estoy depresivo. Porque es muy duro, 1 año y medio en un coche. Muy duro. Pues espérate a pasar varios años. Ja no puc més. A vegades hi ha dies o temporades que et poses una mica eufòric, que fas castells en l'aire, il·lusions de que podràs fer alguna cosa per tirar endavant, però hi ha el sistema i t'enfonsa. Ara ens han fet fora del tanatori, que és on anàvem a fer les necessitats fins a les 10 de la nit, tots els dies de l'any. Uns lavabos molt nets, molt macos, però va haver una persona que va entrar allà a fer mal i han agafat tots els sense sostre que hi anàvem i ens han fet fora. Perquè un de vosaltres va fer. David, tu una vegada vas dir una frase molt important que és necessitem la presumpció d'innocència. No me l'han aplicada. Però és una frase brutal i molt real quan parlem de gent que està vivint en situació de sensellarisme.
Nois, a continuar, porque no nos queda otra, ¿hoy? Bueno, Algo bueno que me aporta la calle, amistades, muy buenas amistades. gràcies. No lo decía por ti, pero... Sí, m'he equivocat. ¿eh? ¿Sabes? O sea, te llevas algo bueno, te llevas amistades, pero es muy duro. Es una putada, porque cuando es un mes, 2 meses, 3 meses, te lo tomas como una experiencia, ¿vale? Pero cuando ya es 1 año y medio y para remontar, para salir, cuesta, es durísimo. Pero sabéis que podéis, ¿no? Sí. Sí, Una sí. cosita grabando. Sols no, si no, no estaríem sols. No está Però es pot. grabando. Sols no. Estamos No serà grabando. que no ho provo i ho provo i ho provo. El mateix sistema et demana coses que mai podrem aportar. No podrem. Al final, si tu pensión de invalidez es pequeña y todo lo demás en cuestión de alquiler es alto, es una putada. Alguien tiene que hacer algo. Moltes gràcies, nois. Nada. A continuar.